Cinta! Vinga, Cinta! Aviam si ho deixem tot ben net per si algú interessat a veure la casa. Sí, jo ja ho voldria, perquè és una llàstima que una casa tan bonica estigui buida. Aquesta vidreria hi falta un vidre. Sí, jo crec que el van trencar per entrar aquell dia que un avió va haver de fer un aterratge forçós. Sí, al poble en varen parlar molt, però ningú els va veure. Bé, doncs jo vaig a netejar les cambres a dalt. D'acord. Però, dona, on vas? Deixa, tinc curiositat. Però, Elvira! Calla, calla. Bon dia. Bon dia. Què desitgen els senyors? Disculpi, és que en passar per la carretera hem vist la porta oberta i com a més hi ha un rètol que diu que la casa es ven. Ah, vaja! Aleshores, benvinguts siguin els senyors. Vegin i mirin aviam si la casa els interessa. Ah, i preguntin tot el que hagin de preguntar, perquè una servidora també li agrada donar la llauna quan es proposa comprar alguna cosa. Bé, els senyors ja entenen el que vull dir. Bon dia, senyors. Bon dia. Viuen vostès aquí? Clar, no senyora, la casa està deshabitada. I aquí no entra ningú des de fa 2 anys. Ah, vivim al poble, que està a uns 5 quilòmetres. El que passa és que els amos ens van deixar les claus i instruccions per la venda, per si algú interessava la casa, que la veritat, fins ara no s'ha estat molts. I la Cinta i una servidora, de tant en tant venim aquí a netejar una mica. I més ara a l'estiu, que passa molt turisme per la carretera. Jo aquí estàvem, quan han arribat els senyors. Però seguin i descansin una estoneta, que mentrestant anirem a netejar una mica més allà dins. Ai, jo què els hi dic, amb tota confiança, com si la casa fos seva, que tant de bo que sí. Anem, Cinta. Anem? Bé, anem a veure. Em vols dir per què m'has portat fins aquí? Per què? En ple viatge cap a França, a punt de passar la frontera, pares el cotxe davant d'aquesta casa. Senzillament perquè la porta és oberta? No ho sé. És que en girar la corba m'he trobat amb aquesta casa. Tan bella i tan bonica, envoltada de muntanyes, tan solitària, tan abandonada. No sabria com dir-t'ho. He parat el cotxe gairebé sense saber el que em feia. Que és estrany. Saps que fa un moment anaves per aquí, d'una banda a una altra, com si coneguessis la casa de memòria? De debò? Doncs sí, i la veritat és que no hi havies estat mai. Però acabes d'entrar aquí per primer cop. Qui sap? Potser vaig estar aquí abans, en un somni. En un bon somni. O un mal son. Ai! Et fa mal? Una mica, però ja saps, cada vegada menys. T'asseguro que moltes vegades em costa creure que puc caminar. Després de tant temps... Et curaràs, Daniel. Et curaràs. Tornaràs a caminar com abans. Sí, ara crec que sí, ja quasi ho faig. Daniel, Daniel. Estàs contenta? Oh, sí. Ets feliç? Molt. Gràcies. Escolta, Què? em permets que et faci una pregunta? Esclar que sí. Calla, no precipitis. És una pregunta difícil. És una pregunta que em faig des de fa molt temps i que ara no la puc evitar. Però què dius? Si tu ets el meu marit, ho pots preguntar tot. Escolta, Elvira, digue'm, només és una curiositat. Durant el pitjor de la meva malaltia, quan tots creiem, fins i tot els metges, que jo passaria la resta de la meva vida en aquella cadira de rodes, aleshores, durant aquells mesos tan durs, que encara estan tan a prop, tu, digue'm la veritat, Elvira, tu vas tenir alguna vegada la idea d'abandonar-me? Daniel! Veus, ja t'he dit... Però com pots pensar? Si sóc la teva dona. Esclar, però és que tu no sabràs mai com em sentia jo. La teva presència al meu costat, més que un consol, era un remordiment. Tanta negació, tanta tendresa, per què? Per un invàlid?
Doncs jo aleshores s'hagués trobat fins legítim que tu... Calla! Perdona. Daniel, estàs segur que m'haguessis perdonat? Sí, t'hauria perdonat. Et perdonaria. Va, vinga, ja s'ha acabat. Fora llàgrimes, fora penes. Camino, em moc, després sóc un home com els altres. Són les 12 del matí d'un dia meravellós. Estem a la primera parada del nostre viatge, després de tants mesos de malson. Estem vivint gairebé el viatge de noces una altra vegada. Això és molt millor. Elvira, tinc una idea. T'agradaria que aquesta casa fos nostra? Daniel, què dius? Esclar, està en venda i sé que t'agrada. Quan hem entrat, estaves com fascinada. Series capaç? Seria capaç. M'encantaria tenir un refugi com aquest, per descansar una mica, tu i jo, sols, lluny de Barcelona, lluny de tot. D'altra banda, els metges diuen que de passar una temporada a la muntanya, i on millor que aquí. No es pot negar que tot això és molt bonic. Aquesta xemeneia, el jardí, tenen coses de molt bon gust aquí. Ah, mira, Què és això? una polvorera. Ah, Mira, com la que tu vas perdre, recordes? La que vàrem comprar a Venècia quan el nostre viatge de nuvis. a veure... Mira, és igual, amb la seva gòndola gravada a la tapa i tot. Sí, és igual. Però, Elvira, què et passa? A mi, res. Per què? Bé, els senyors ja poden passar per allà dins, vigilant no embrutar-se gaire, ja han netejat el més visible. Uf, ja no puc més. El que són els anys. 4 gambades, ja no m'aguantes. Escolti, qui diu vostè que des de fa 2 anys no entra ningú en aquesta casa? Ningú. Oi, Elisa? Ningú. Bé, és a dir... Què? Una nit hi va haver-hi gent aquí, sí senyors. Va ser aquest hivern passat, el mes de gener. Un avió que anava a París va tenir una avaria i va haver de fer un aterratge forçós, aquí, en un camp, a prop d'aquesta casa. Era de nit i estava nevat. No ho vulgui vostè saber. Els viatgers no van trobar més refugi que aquesta casa. I s'hi van ficar, sap vostè, i van passar la nit. Quan es va fer de dia, se'ls van endur al poble, ni els varen veure la cara. Però el que jo m'he dit moltes vegades, què passaria aquella nit? Has sentit? Daniel, no hem entrat a aquesta casa per casualitat. T'hi he portat jo. Tu? Per què? Escolta. Truqui altra vegada! Ja sisplau! Veieu? Què passa? Una mica de calma, sisplau! No es moguin d'aquí! Senyora, vol callar! On estaran les llums d'aquesta casa? Ah, aquí n'hi ha una. Senyors, passin per aquí, sisplau. No hi ha altra mitjà d'entrar. Però ja tenim refugi. Déu meu, mai no tornaré a viatjar enlloc. Quina sensació tan horrible, quina angoixa, que ràpid ha estat tot, Déu meu. Vinga, dona, mamà. Oh, no veig res. Jesús! És la primera vegada que entro en una casa per la finestra. Si no hi hagués els teus amics. Apa, apa! Gràcies, ja està allà. Oi, oi, quin fred! Maleïda sigui la meva ombra, perquè després em parlen a mi dels avions si per alguna cosa no he sortit amb la meva vida del meu carrer. Com es troba? Veiem poc pels queixals, és que no soc nota.
Això de viatjar és una llauna, mai sap el que pot passar. Miri, jo fa 2 anys vaig anar a Lisboa... No! A mi no m'explica vostè res de Lisboa. Au, vinga! Bueno, Ai, quin ensurt! Ai, però quin ensurt tan gran, eh? Aquí hi ha algun ferit. Cap, tot sense novetat. Ai, gràcies a Déu. Xavier, hem desficat! Sóc aquí. I els altres? Ah, no ho sé, s'han quedat enrere. Era tan difícil donar un pas, estava tot tan fosc i cobert de neu que... Falleu-vos aquí, els aniré a buscar. Xavier, de veritat estàs bé? Res. Mira't bé, per Déu, que de vegades en aquests casos hi ha qui es trenca una cama i no se n'adona. Però dona, que no dic que estic bé. Ai, que tot això hagi passat en una nit com la d'avui. Disculpin-la vostès, Tots que s'ha posat tan nerviosa com la visita ha estat tan gran que sembla que anàvem a estavellar-nos. Ja, pobreta. Mira, Serena, que estàs cridant l'atenció? De debò? Però si és el meu marit, Ah, sí? Esclar, no se n'havia donat. Ai, filla, com que aquestes coses mai se saben, de segur. què passa, què passa? I a vostè què li importa? Aquest home em posa nerviosa. Sempre està al mig, tot ho vol saber. És un pesat, el que es diu un pesat. Ai, senyora, perdoni. Ai, el que ens faltava. Què? Aquesta noia és francesa i no parla una paraula en català. Em vaig adonar de l'aeroport. Vostè sap francès? Jo? Gens, una mica. Jo tampoc. Perquè amb el poquet que em sé em faig uns grans embolics. Doncs estem llestes. Écoutez, maman, parlez-vous français, s'il vous plaît. Jesús, ja hi som. Què dir? Doncs això que diuen sempre els francesos per començar, perquè això sí, tot i que no s'entén ningú, són xerraneques. Ah, sí? Sí. Ui, a París parlen fins i tot fals coses. Deixi'm a mi, ja veurà. Miri vostè, senyoreta, acabem de tenir un accident, com vostè ja ho sap, i l'avió ha hagut d'aterrar almenys 2 vegades. Després, com que aquí fora el raspa un fred que no l'aguanta un cristià, com passa sempre en el camp maleïda, sigui que jo no sé com n'hi ha que els agrada. Doncs hem hagut d'entrar a aquesta casa per no morir-nos a la intempèrie víctimes del fred. De manera que el millor que pot fer vostè és estar-se calladeta a veure en què acaba tot això. Entesos? Doncs au. Ha vist vostè? Si després de tot és molt fàcil. Veritablement. I dic jo, però com s'atrevien a anar pel món aquests francesos que només saben que francès? No tenen remei. Compte. Gràcies. Molt nerviosa? Una mica, com tots, però passarà aviat. On creu vostè que estem? Prop dels Pirineus. Una mica més enllà i l'aterratge hagués estat impossible. Realment el fet que estiguem aquí sants i estalvis resulta una mica sobrenatural. No ho entendré mai. Déu meu! I aquesta casa? Qualsevol sap de qui serà aquesta casa. Però és l'únic refugi que es veu per aquí. Tota la resta és un immens camp cobert de neu. La veritat és que aquesta casa sembla un altre miracle. Bona nit. Bona nit. Sembla com si ens veiéssim ara per primera vegada. És el que passa en els viatges. A l'aeroport, en pujar a l'avió, ni tan sols ens hem saludat. Bona nit, petita. És inútil. Com? No es molesti, aquesta noia és francesa i no entén una paraula de català. Ah, no? Bé, però això no importa. Parlo força bé el francès. Han vist vostè? Quina noia tan estranya. Semblava espantada, però per què? Amb el seu permís, vaig a tafanejar una mica. Una casa deshabitada és una temptació. Esperi! Digui. Li puc fer una pregunta? A mi, naturalment. Per curiositat, viatja sola? Sí. Que és estrany. Què és el que és estrany? Molt senzill, que jo juraria que aquesta senyora no viatja sola. I quan jo ho dic, perquè a mi no se m'escapa res, ni tan sols a les catàstrofes. Aleshores, si no viatja sola, el seu acompanyant ha de ser un de nosaltres.
has sentit? Calla, a tu no t'interessa. No et separis de mi, passi el que passi i sentis el que sentis, d'acord? Realment, quan em va passar a mi allò a Lisboa... No puc més, és que estic nerviosa. Em posa molt nerviosa, molt nerviosa. Però, dona! Era callaré. Què ha trobat alguna cosa interessant? Res. Tot està abandonat i cobert de pols. Quin fàstic, quedarem ben goldosos. Hi ha un calendari vell, amb tots els fulls arrencats. Hi ha un piano amb una partitura oberta, de Beethoven. Res de particular. Aquesta deu ser una d'aquelles cases que els propietaris només habiten a l'estiu. Gent rica, segurament. Creuen vostès que ens aturaran aquí per molt temps? Sí, perquè estic desitjant arribar a París. Coneix París? No, no conec París i sàpiga que he viatjat molt. Caram. I ara pensa quedar-s'hi molt temps a París? Ara, tota la vida. Ah. Escolti, ningú es queda a París tota la vida així com així. Gràcies. No es preocupi per mi, no. Agraït. Renoi, quina nit. Gràcies, moltes gràcies. Ja hi són tots? Tots. Per sort era un viatge de pocs passatgers. És una època dolenta per al turisme. Caram, quina casa. Però quina casa, Ha de ser una meravella ser-l'amo de tot això. En plena natura. Bé, i ara que estem aquí tots sants i estalvis, què passarà? Ara, filleta, el natural, que aquest senyor i els seus companys, que saben moltíssim d'avions, arreglaran l'avaria aquesta i en poca estona tots estarem a París. No és això? Però, senyors, creia que ja ho havien entès. Okay. Ja no cal pensar en reprendre el viatge aquesta nit. Què? S'ha tornat boig, home? Que vol dir que haurem de passar tota la nit aquí? No veig altra solució. No. Estem perduts enmig del temporal i absolutament incomunicats. És impossible que ens puguin socórrer fins que es faci de dia. Si ni tan sols funciona aquell telèfon. Que no funciona? Això ho veurem. Escolti! A on truca? A casa meva. Funciona. Ai, jo no sé què em faig. Escolti! És inútil. Aquest aparell no t'allunya. Però senyors, això és el Somo. Això és fantàstic. Ah, no? Doncs a mi no hi compti. Jo no puc quedar-me aquí. Com puc passar la nit a una casa on no he estat convidada? Seria la primera vegada. No. Naturalment, aquesta senyora té tota la raó. Nosaltres hem d'estar a París aquesta nit. Aquesta mateixa nit. Ah, sí? Doncs ja també perquè ho sàpiga. Ai, a mi tant me fa. A París no tinc res a fer. Vostè calla. Sí, senyora. Tot això és increïble. Deu haver-hi algun mitjà perquè aquesta mateixa nit, arribem a París. Si aquest maleït avió no funciona, hi haurà un altre mitjà. Un tren especial, cotxes... Per Déu, faci alguna cosa. Un miracle. Però porti'ns a París aquesta nit. Ho sento. Oh. De veritat, cregui'm, estic del contrari com vostès. Permeti'm que els doni les disculpes en nom de la companyia. Confio que demà al matí sereu vostès traslladats a l'aeroport més proper i es continuarà el viatge a París. I aquells que més ho desitgin doncs podran tornar a Barcelona. Ara, sisplau, una mica de paciència. Són unes hores, només és una nit. I aquesta casa, doncs, està prou bé i és prou gran perquè tots vostès puguin descansar amb la certa comoditat. Ah, i no es preocupi per res. La companyia donarà tota classe de satisfaccions al propietari de la finca. Bona nit. Escolti! Però és que no farem res. Per què es queden vostès callats? Un llit. Aquí dins hi ha un llit, amb mantes i un edredor de seda. Calli! Això, senyora. Li dic que calli! Està bé, però jo tinc son, saps? Cal fer alguna cosa. No podem romandre tancats aquí tota la nit.
Cal fer alguna cosa. Què hi diu vostè, pare? No sé pas què dir. Com que és la primera vegada que viatjo en avió, no hi tinc costum. Què en pensa vostè? Jo res. I vostè? Ai, mira si me'n pau. Oh, groller! Groller, més que groller! Jo havia d'estar a París aquesta nit, Déu meu! Jo havia d'estar a París aquesta nit! Bé, després de tot aquest no és un mal refugi. Bona finca, còmoda, agradable, una delícia. Per cert, no et sembla que el primer que hauríem de fer és donar un cop d'ull per aquí dins? Perquè la nit és llarga i encara falten hores fins que es faci de dia. Però vostè I creu... potser que cadascú que trio el seu raconet per fer una becaina. Sí, però nosaltres aquí no podrem dormir. Per què no? Si no hi ha fantasmes. No, fantasmes no, Xavier! Per Déu, no ho digui ni en broma! Aquest senyor té moltíssima raó. Per la meva banda estic disposat a iniciar l'exploració ara mateix. Aquí m'acompanya. Anem, maleïda sigui la meva obra. Senyora! Ja. No goso mirar ningú. Tinc por que m'ho llegeixin a la cara. Calla, sí. Vine a mi, segueix-me. Quina situació tan atípica, no creu? Veus aquí unes persones que fa unes hores a l'aeroport quan pujàvem a l'avió ni ens coneixíem. Ni tan sols ens hem saludat i ara, vulgui o no, hem de passar junts tot una nit en una casa com aquesta. Oh, i qui som? Qui és cada un de nosaltres? Escolti! Digui! Sap que entre nosaltres hi viatja un policia? Un policia? Sí. Perquè ho sàpiguen, aquí entre nosaltres hi ha un policia. Però no és un policia qualsevol, no. És un policia que viatja com un viatger més, per passar incògnit. Desapercebut, vaja. Ningú sap, ni tan sols els pilots. Oh, jo sí comprenc. Em vaig assabentar per pura casualitat allà a l'aeroport abans de posar l'avió. Esclar que no he parlat d'això amb ningú, només vostè comprèn. Està segur? Segur. Seguríssim! I jo li podia dir per què n'estic tan segur, però no em diré. La qüestió és que un de viatgers és policia. Però un policia aquí per què? Això ja... no ho sé. La veritat és que no sé per què li dic aquestes coses. Sí. Ai, no conec els amos d'aquesta casa, però la veritat és que no em són simpàtics. Està tot ple de raquetes, patins, pilotes... Han de ser d'aquesta gent horrible que es passen la vida fent esport. Tenen un vell tocadisc, però només hi ha un disc. Quin? Suspiros d'Espanya. Jesús, quins fatxes! I quan jo dic que aquesta gent són uns picos. A la cuina hi ha te, sucre i aquesta mica de whisky i aquesta ampolla. Que bé. Ho dic per si algú de vostès es vol refer. Jo no necessito res perquè he portat cafè al termos. Ui, quanta amabilitat. Miri, jo he trobat aquestes cartes. Vull dir que si algú va fer una partideta, No, jo cartes no. Senyors, tinc una idea. Què els semblaria si per passar la ballada d'una manera distreta ens presentéssim els uns als altres? Ai, sí. Estava pensant jo, Quina gran idea! Li agrada? M'encanta, perquè la veritat és que jo soc molt xerraire, sap? I no puc estar molt temps callat. Molt bé. I és simpàtic aquest capellà, m'agrada. I a mi també m'agrada. Gràcies. Moltes gràcies. Vingui vostè aquí, segui al meu Sí. costat. Escolti, això que quan el vaig veure pujar a l'avió em va semblar un d'aquests sacerdots moderns tan trempats que em fastiguegen moltíssim. Però segui al meu costat. Permís. I parli vostè primer, perquè estic segura, seguríssima, que vostè i jo tenim molts amics comuns. I clar, senyora, jo sóc un capellà de suburbi, sí. No. Sí. Però Jesús, quanta innovació, és un sant, Però si m'ho passo la mar bé. És possible. Sí, miri, jo vaig néixer en una casa humil. Per això sóc feliç al meu barri, entre la meva gent.
Si algun dia van per aquells veraus, preguntin per mossèn Josep i veuran que qualsevol els dona raó. I no creguin pas que tots són penes entre la gent pobra, no. També sabem divertir-nos una miqueta, sí. A mi m'agrada molt el cinema, saben vostès. Lo dolent és que les senyores de la parròquia només em deixen veure pel·lícules de l'oest. En tenen fregit. També tenim un quadre artístic i tots els anys fem els pastorets. I a més hi ha un equip de futbol. Que li agrada a vostè el futbol? Oh, no ho sap pas prou. Ahir vam jugar contra els d'Horta i els vam guanyar. I segons diuen els meus nois, jo vaig estar molt bé. Però que vostè juga, pare? Veurà, jo sóc l'àrbitre. I quan es va acabar el partit, els nois del meu equip fins m'aplaudien i tot. I què deien els de l'altre? Res, pobrets. Què vol que diguin? Com que sóc capellà. Quina barbaritat. Quin capellà. Són bons, em volen. És clar que sempre hi ha algun descregut que no vol creure en Déu. La culpa la té la ciutat. Està tan a prop. A la nit, quan s'encenen els llums, es veu com brilla tot, tan alegre, tan vell, tan gran. El nostre barri tot està brut i ple de pols, una pena. De tant en tant venen unes senyores molt elegants, així com vostès, i diuen que van a transformar el suburbi, que faran un carrer per aquí, un altre per allà, i una casa amb terrasses, i flors als balcons, i una parròquia nova. Però se'n van i no tornen. Ja se m'oblidava de dir-ho perquè vaig a París. Resulta que aquests dies s'està celebrant un congrés d'obrers catòlics i l'assessor dels catalans s'ha posat malalt i el bisbe ha resolt que hi vagi jo a substituir-lo, figuren-se. I jo, com que mai no he sortit del barri, tinc un compromís. Ara, això sí, vaig ben preparat. M'he comprat un plànol de París. Bé, ja saben qui sóc. En el fons, senyora, un capellà d'aquells que a vostè no li agraden. Per Déu, pare. I ara qui parla? Anem a veure. Però quina noia tan estranya. Sí. M'està posant nerviosa. Sant Xavier, està tocant el piano. Bona nit. On va vostè? Sí, no donava molt per aquí dins. Però vostès no han de fer res, de qui sóc jo. A mi no m'interessa gens saber qui són vostès. Per què? Si demà ens separarem i no ens tornarem a veure més. Descarat! Així que bona nit. Groller! Mal educat! Aquest noi em crispa els nervis. Els joves d'ara són inaguantables. Sempre sembla que estiguin enfadats per alguna cosa. Abans no érem així. Érem alegres, simpàtics, divertits. Ai, jo no puc remeiar. Quin temps! Quin patir! Em dic Anna Maria, però tots vostès em poden dir Anita. Ho prefereixo, soc vídua. M'ho estava figurant. Vostè també és vídua? No, pel cas. Ja. Era un sant, el meu pobre marit. Un veritable sant. I tant s'oferra. Quan va arribar la guerra, els milicians el van ficar a la presó. Després va sortir i ens en vàrem anar a viure a Sant Sebastià. I allí el van tornar a ficar a la presó. Un altre cop? Sí. Però escolti, quines idees polítiques tenia el seu marit? Doncs, fill, això depenia de la presó. Esclar, pobre senyor. El pobret va morir fa 10 anys. A la presó? No, res d'això. Poc temps després es va casar la meva única filla. I des de llavors ja poden vostès imaginar com és la meva vida enmig d'aquesta espantosa soledat. Soledat molt trista i dolorosa per una dona que encara és jove. Si volen saber el motiu del meu viatge a París, els ho diré, perquè la veritat és que no pot ser més innocent. De tant en tant, per fugir d'aquesta soledat, faig una escapada a París. Allí hi tinc una amiga íntima. Estic uns quants dies a casa seva i aprofito per veure les últimes novetats a les botigues. Caram! I aquesta és l'única raó del seu viatge a París? Per què em fa vostè aquesta
aquesta pregunta? Senyora, perquè sentint el que he dit fa uns minuts, qualsevol s'hauria cregut que per vostè era qüestió de vida o mort arribar a París aquesta nit. Jesús, però que impertinent i tafanés aquest senyor. Escolti, qui és vostè? Clar, que ho digui. No es preocupin vostès per mi. M'ho mereixo la pena, de veritat. Els asseguro que aquí entre nosaltres hi ha persones molt més interessants que jo. Bona nit, senyor Marc Villanueva. Però vostè és Marc Villanueva! L'escriptor? Oh, com m'alegra de conèixer-lo. Senyor Villanueva, jo sóc una gran admiradora seva. I jo? I nosaltres, naturalment. Gràcies, gràcies. Vingui cap aquí i acostis. Quina sort hem tingut. Un escriptor en una reunió és una cosa impagable. Els escriptors sempre diuen unes coses tan interessants. Senyora, jo no tinc res a dir. Com que no? Un home com vostè sempre té alguna cosa a dir. És que de debò, jo no sóc un home interessant. Ai, Jesús, quina modèstia! És vostè solter o casat? Solter. Apa, i encara diu que no és interessant. No sé pas que vol dir. Senyor Villanueva, va vostè molt a París? Sí, Déu-n'hi-do. I tinc un pis petit en el carrer del Boulevard Montmartre. I tinc amics. I passo temporades treballant. No m'estranya. A tots els escriptors els encanta París. Es comprèn, París és tan alegre. Doncs a mi m'agrada París perquè és trist. Ja està, ja comença. No he dit que els escriptors sempre diuen el contrari del que cal dir? A París és on es refugien tots els que fugen d'alguna cosa. Per això l'aire de París està ple de nostàlgies. Per això és trist l'aire de París. I per això m'agrada a mi. És que vostè també fuig d'alguna cosa, senyor Villanueva? Tots fugim d'alguna cosa. O anem a la recerca d'alguna cosa, que és una mena de manera de fugir de tota la resta. Miri, jo no vull enganyar-lo, pare. Sóc home de poca fe religiosa. Comprenc. I què està escrivint, senyor Villanueva? Doncs des de fa una temporada escric pel cinema. Això sí que m'agrada. I quina mena de pel·lícules fa? Cinema catòlic. Vostè? Sí. Apa, perquè un és fill del cinema. Senyor Villanueva, li puc fer una pregunta indiscreta? Ai, no s'estranyi, Jo sempre que conec un home il·lustre li faig una pregunta indiscreta. Quan em van presentar André Maurois, jo el vaig tenir davant meu, amb les seves barbes i la seva camisa a quadros. Ai, no era aquest, era l'altre. Qui? Un que semblava un vaquer, Hemingway, crec que es deia. Li vaig fer una pregunta tremenda. I què va contestar? Doncs res, perquè el pobret no se'n va assabentar. Estàvem en un còctel, i en un còctel ja se sap. Vostè pregunta i no contesta ningú. Però vostè sí que pot respondre, senyor Villanueva. Pregunto. Pregunti. És feliç vostè? No, mai he estat feliç. Ai, pobret. Però ho seré a partir de demà. A París. Just. A París. Jesús, que exigent. És meravellós. Han sentit vostès? El passaport del senyor Villanueva té visat per la felicitat. Realment, per una cosa així, val la pena fer un viatge a París. Sí. Ara li toca a vostè. Qui, a mi? Però si jo no tinc res a explicar. Com que no? Aquí tots tenim alguna cosa a explicar. A més, no cal que es molesti. Jo pregunto i vostè contesta, com una interviu. Va, que així serà més divertit. Començo. Comença. Va, som-hi. Com vostè? Elvira. Ai, que bonic. Vostè viu a Pedralbes, oi? Com ho saps? Ai, no ho sé, perquè la gent de Pedralbes té com un senyoriu, una elegància. Jo he vist que Sarrià, sap? I tinc la impressió que vostè i jo ens hem vist en algun lloc abans d'ara. Va, anem fent memòria. Miri, jo al matí esmorzo al Cafè di Roma. A les tardes vaig al casal de Sarrià i faig diverses activitats. I als vespres vaig al teatre del centre. No crec que ens haguem vist abans. Jo tot just surto de casa. Vostè és casada, oi? Sí. Jo també. Miri, mira, Xavier. Aquest és el meu marit. Encantada. Li agrada? Per descomptat. Però, Avelina! Oi, senyora, que el matrimoni és una cosa meravellosa. Ai, que ets feliç. Moltíssim. I vostè? No, jo no. Dispensi. El meu marit està malalt. Porta molt de temps amb una cadira de rodes. Un accident. Va passar poc després del nostre casament. I des de llavors... Però per Déu, no em preguntin més.
No em pregunti. Sisplau, deixin en pau aquesta dona. No veuen que pateix? Sí, però és que... Ai, disculpin. Estic avergonyida. No sé com ha pogut passar. Si us plau, no s'ocupin de mi. Que puc parlar jo? Sí! Jesús! Però, senyora! Que parli, que es despatxi el seu gust. Des que vam pujar a l'avió no ha deixat vostè de ficar-se amb tot el que no li importa. Primer em va preguntar que a quina hora arribaríem a París. Després em va oferir una cigarreta. Més tard va voler que em prengués una píldora contra el mareig. Ai, no puc més, senyor meu, assabenti-se'n d'una vegada. És vostè un pesat. Però, dona! Ai, sí senyora, té tota la raó. Sóc un pesat. Xavier, aquest senyor em recorda el teu pare. Però què dius? Sempre, però sempre que m'acosto a la gent buscant una mica d'afecte, una mica de companyia, es comencen a posar nerviosos. I sense saber com, se'ls comença a creure allà una cara molt llarga. Fins i tot, al casino hi ha hagut socis que s'han donat de base perquè no poden resistir. No! Oh, sí, pare, sí. Que no, que soc tan pesat. Però és el que jo dic. Per què segueix? Perquè hi ha gent que fan i diuen les mateixes coses que jo i resulta molt simpàtic. I tot el món els anomena. I tothom se'ls disputa, però a mi no em crida ningú. Ningú? Ningú. Jesús, però no té vostè dona i fills. Què va? Soc solter. Que no ho veu, que soc tan pesat? Ja et dic que és una fatalitat. Però si vostès sabessin com m'agradaria ser d'una altra manera. M'agradaria ser simpàtic, agradable, i saber contar acudits molt graciosos. Ai, com m'agradaria, senyor, com m'agradaria. Ai, bé, vostès pensin que ja m'estic posant pesat. És el que em passa sempre, oi? Disculpin. Ai, Joaquim Roure, servidor de vostès. Per mi ja poden continuar, que jo no vull molestar, perdoni. Què és això? Noieta! Què ha passat? Ah, vaja, poca vergonya. Caram, sí que ha estat això, no? Xavier, per Déu! Bé, no s'alarmin, que no ha estat res, Simplement que allà dins està una mica fosc i s'ha espantat. Mira, es veu que és molt espantadissa, tu. Bé, tu, golfo. Estupideses. I se m'està que ja veurà Ai, no, Xavier, tu no! És un cínic, és un poca vergonya. Vaja, que portar-se així amb una pobra noia. Perquè el que jo dic, encara que sigui francesa, no està bé. No ploris més. Els homes tots són iguals. Maleïda sigui la seva ombra. Escolti. Vostè calli, senyor rector, que vostè no és un home. Vostè sap que no hi ha més que veure. Però els altres, si sabré jo el que em dic, que tot el que me'n passa, incloent d'aquest accident d'aviació, passa per culpa d'un brètol poca vergonya. Ai, maleïda sigui la seva ombra. Bé, ja que estic amb l'ús de la paraula, em presentaré. Potser algú de vostès n'ha sentit anomenar perquè sóc molt popular. Em diuen Rosa, la dels brillants. Jesús! Això dels brillants és perquè jo em dedico a la compra i venda de joies. Que té una joieria. Sí, perquè vull jo una joieria. Aquí al bosso porto tot el meu negoci. Miri, perquè s'entretinguin. I si li agrada alguna cosa, no renyirem pel preu. D'amiga a amiga. Són legítims. Aquest sí. Escolti, és que a vegades no ho són. No, de vegades no. Aquest negoci és molt estrany. Merci, Maria. Calli, senyor rector. Però senyora... guanyarà diners. Bastant sí, no em puc queixar. Tinc un bon compte al banc. I això és el que em perd, perquè com que tinc aquest cor, doncs dono tot el que tinc i resulta que no tinc res. I així s'aprofita d'una qualsevol breto que al cap i a la fi una és una pobra dona. Ai, pobreta, és que he tingut un desengany amorós. Més d'un bitllet a més. Vine aquí. Deixi-la, home, deixi-la. Que així s'acostumarà la pobra pel dia de demà, quan vostè l'abandoni. Oh, però què diu aquesta dona?
Però, senyora... Que calli! En assumptes d'homes i dones no hi entén ni piu. I vinga. Que no segur donaria la raó si jo li expliqués perquè tenc prètol. Quin d'ells? Home, sempre et refereixes a l'últim. Oh, esclar. Està abandonat. Pitjor, s'ha casat amb un altre. Quina infàmia. Nina, per què t'interessa tant aquesta història? Ai, doncs naturalment que m'interessa. Segueixi vostè, Rosa. Què vols que et digui? El vaig conèixer fa uns anys, quan era estudiant i encara no havia acabat la carrera d'enginyer. Ai, Xavier, enginyer com tu. N'hi ha molts. El meu, aleshores, era un pobre noi sense ni cinc. Jo el vaig ajudar a acabar els estudis. I després, perquè es guanyés la vida com un senyor, li vaig posar un negoci d'automòbils. Mira, aquí és que no em sents. Ai, que t'he dit que no vull. Segueixi vostè, Rosa, i què va passar després? Després, el de sempre. Fa poc va conèixer una noia i una nit, fa 15 dies, em va dir: Rosa, ja no t'estimo. I aquest matí s'ha casat amb ella. Ai, Déu meu, com nosaltres? Com? Com s'heu casat aquest matí? Sí, senyora, a les 12. A l'església de Sant Vicenç. Ai, fillet, em permets que et faci un petó? Ai, enhorabona! Felicitats! Enhorabona, Moltes gràcies. A propòsit de noces, li explicaré a vostè un acudit que és que va per què... No cal que m'expliqui res. A mi... Un moment. Si aquests nois s'han casat aquest matí, resulta que aquesta és la seva nit de noces. Clar, per això anàvem a París. Comprenen ara que desgraciada soc? Et passes la vida pensant en aquesta nit i de sobte, plaf, un accident d'aviació. Ai, si haguéssim anat amb cotxe al llit com jo volia, Xavier. Però a mi em sembla que tot es pot arreglar. Aquesta casa és prou gran i comptant amb l'aprovació de mossèn Josep... Escolti, senyora, i per què cal la meva aprovació? I per Déu volen callar? Que no veuen que em moro de vergonya? Xavier! Pobre, és una nena. Se'n fa encara. Però, Marina, dona, escolta. Això, quines coses. Una nit de noces en aquestes circumstàncies, amb el que aquesta nit significa per una dona. Oi, Rosa? I a mi què m'explica? Després de tot, jo soc soltera. És veritat. Bé, no em negaran vostès que això d'anar-nos coneixent tots així a poc a poc resulta un joc apassionant. Ja gairebé sabem qui és cada un. Una dama del barri de Pedralbes. Un escriptor famós. Una vídua distingida i simpàtica. Un cavaller, soci del casino. Una parelleta d'enamorats que s'han casat aquest matí a l'església de Sant Vicenç. Una venedora de joies. Un sacerdot. Aquesta noia. Un bon senyor que s'ha quedat adormit en aquella habitació, embolicat amb un edredor de seda, aliè a tot, que segurament en aquests moments deu tenir un bonic somni. I aquest noi tan díscol, tan estrany. I jo mateix. Unes poques persones molt semblants, a les que en qualsevol altre moment i en qualsevol altre lloc pot reunir l'atzar, com ens ha reunit a nosaltres aquesta nit en aquesta casa. Un accident a l'avió de París. I tots amb el nostre senzill pretext d'anar a París. No obstant això... Què busca? El culpable. Què? El culpable? Com a les novel·les policíaques. Gairebé. Però aquí no s'ha comès cap delicte. Encara no. Aquesta nit és la vespre. La vespre? Per què? Perquè aquí entre nosaltres hi ha una persona que va a París precisament per cometre un delicte. Què? Qui? Una persona que des que hem entrat en aquesta casa tracta de passar inadvertit. Un de nosaltres. Un de nosaltres? Però segur? Sí, n'estic segur. No pot ser. Vostè s'equivoca. Tots els que estem aquí som gent honrada. Per què? No sé, però a mi em dóna Xavier, sensació. per Déu. Però vostè no té dret a confondre'ns a tots. Digui què és aquesta persona, digui-ho. No puc. Que no pot. Per què? Perquè aquesta persona encara no és un delinqüent. I no ho serà fins demà al matí, fins que arribem a París.
Aquesta nit és la vigília i ningú té dret a atemptar contra la seva llibertat. Qui és pecador a la vigília del pecat? Ningú, perquè encara no existeix el pecat. Encara es pot triar. Això és el terrible. La vida és una eterna i angoixant vigília. Sempre, sempre es pot triar. Per altra banda, quin interès poden tenir els que són innocents a saber qui serà demà el delinqüent, que encara ara a aquestes hores és tan innocent com els altres? Deixem que visqui la seva vigília confosa entre tots nosaltres. Té tota aquesta nit per decidir si d'aquí unes hores, quan es faci de dia, continua amb el seu viatge a París o se'n torna cap a casa. Sembla que ha deixat de nevar. És molt bonic aquest jardí. És com un bosc. Per cert, que no m'he presentat. Em dic Valentí. Valentí Mendoza, per servir-vos. Escolti! Escolti! Però, per què no parla clar aquest home? Per què no ho diu tot? Per què aquest misteri? Han sentit vostès? Aquí hi ha un delinqüent. És un de nosaltres. Ho ha dit ben clar aquest home i ell deu saber-ho. Però, qui és? Qui és? Escolti, per què ens mira? No cremava a nosaltres? Calla tu! Qui és? Per Déu, el que sigui que ho digui. No ens obligui a estar amb aquesta incertesa. No ens obligui a suportar la seva presència. Digui-ho i marxi. Marxi. Però és que ningú parla. Senyora, no es pensarà que aquesta persona, sigui la que siguis de l'at ella mateixa, seria massa innocent. Oh, esclar. Aleshores, què podem fer? Per què hem de defensar-nos? Ningú sap del que pot ser capaç una persona que fa un viatge a París, gens menys que per cometre un delicte. Però és que no ho comprenc. És que són cecs. Déu meu, que no tenen por! Ai, sí, jo tinc molta por, Xavier. Que caris! Jo sóc una senyora. Sóc una persona decent. Sóc molt coneguda. Us hi he dit tot el que era veritat. I jo? I nosaltres? Naturalment. Aleshores, Un moment! què dirà ara? I què me'n diuen d'aquell noi? Dic jo que... Per què riu vostè? Home, perquè ho he sentit tot i ja m'estic figurant el que donarien vostès per estar ben segurs que aquest que busquen sóc jo, Rosa, jo ja no puc més, No m'aguanto dreta. Vingui amb mi, que li donaré una tassa de cafè d'aquell que he portat amb el termos. Vingui. Valina, vaig de parlar amb tu. Ara? Sí, ara anem. I què me'n diuen d'aquesta noia? Sap o no sap el que passa? Vinc vostès? Bé, ja que s'han anat tothom. Què pensa vostè, senyor Villanueva? Qui creu vostè que pot ser el que fa... Noi, no sé per què pregunto aquestes coses. Són ganes de molestar. Vostè es queda aquí. Sí, procuraré descansar una estona. Aleshores, Gràcies. bona nit. Bona nit. Oh, Marc! Marc! No puc més! Calla, calla! Elvira, què tens, què fas? Anem-nos-en, Marc, anem-nos-en! Treu-me d'aquí! No
aguanto més. Però que no ho entens, que no ho comprens, que no hem d'estar en aquesta casa fins que es faci de dia. Em penso que si no hagués estat per aquest estúpid accident ja seríem a París. Creus que aquesta gent sospita alguna cosa? Tinc la sensació que ho saben. Algú que ho sàpiga espera no sé què. Em miren, saps? Em miren tots. El sacerdot, aquesta dona que xerra tant, i els altres, tots. I quan em miren, tremolo. Em sembla que tots em van a fer la mateixa pregunta. Per què? Noia, jo no al teu lloc. Si algú preguntés, respondria senzillament perquè tinc dret a ser feliç. Ai, Marc, quan arribarem a París? Qui sap? D'aquí unes hores. Demà al matí, potser. Estigues tranquil·la. A París tot serà diferent. Allà ningú pregunta. Ningú vol saber. París serà un món nou. Un món nou per tu i per mi. Digues, Elvira, què en penses? Estava pensant en ell. És que no sap res, comprens? És que no pot saber res. Li vaig dir que anava a passar uns quants dies a casa de la meva mare. Demà li escriuré, des de París. Què farà quan ho sàpiga? Res. És orgullós. Va, Elvira, va. No hi pensis més. Mira, per ser feliç, cal fer mal a algú. Jo ho he pres patint, saps? Te'n recordes la primera vegada que vaig dir t'estimo? Ja fa molt temps. Aleshores va poder més ell, per descomptat. Li va ser molt fàcil. Ell era alegre, simpàtic, era el preferit de totes les noies. En canvi, jo, un escriptor, sense nom, sense diners, i amb poc temps per riure. Us vau casar, i jo vaig assistir al vostre casament, menjant-me les llàgrimes, saps? Sí, des d'aleshores, i fins avui he viscut molts dies a l'infern. Esperant, sí, Elvira, esperant. Per ser feliç cal fer mal a algú. En certa manera la felicitat és un crim. Un vell crim. Qui serà aquesta persona que demà a París cometrà un delicte? Senyorita Nueva, està vostè aquí? Oh, Jesús, quina foscor. Ai, perdó, que estava dormint. No dormia. Crec. Qui pot dormir en aquestes circumstàncies? Els únics feliços deuen ser aquests que s'han casat aquest matí, que aniran fent-se carícies per qualsevol racó. Pobres, quina nit. La meva nit de noces també va ser molt especial, però per unes altres circumstàncies, que no li explicaré perquè el pobret ja s'ha mort. Ha tornat ja aquest home, senyor Villanueva? No! Fillet, doncs vés a saber. A mi, una vegada en un còctel, em va presentar un senyor raríssim que semblava un savi i després em van explicar que era un espia que portava de cap els serveis d'intel·ligència de tots els països. Però no crec que sigui res d'això, perquè cap dels que són aquí s'assemblen a aquell senyor. Esclar que tampoc es pot tractar de robar en un banc o tonteries per l'estil. Robant un banc no cal anar a París. Aquí hi ha tants bancs com vulgui i alguns tan bonics que semblen perfumeries. No. Ha de ser un delicte més estrany, més misteriós. Déu meu, qui és el delinqüent? Perquè sigui qui sigui, és aquí, entre nosaltres. Ja va sentir vostè el policia que... Escolti, és que no m'escolta. Escolti. Jesús! Un presentiment! Sembla que ja sé qui
I qui és? Miri que em ve seguint els passos. Ai, però està vostè segura? Seguríssima! Però com no ens n'havíem adonat abans? Aquesta cara d'infeliç i aquest posat. Es veu que és capaç de tot. Ai! Que s'ha espantat vostè, senyora? No s'acosti, si dono un pas més, crido! Però senyora... Parli vostè, confessi. Digui-ho tot. Per què va a París? Jo? Per res. Si mai tinc res a fer. El que passa que quan m'adono que estic donant la llauna a la gent, me'n vaig. Com que sóc tan pesat. Apa! Que s'han pensat que sóc aquest que busquen. Sí! Jo? Sóc el més infeliç de tots. Hipòcrita. Ai, senyora, ja sé que no sóc simpàtic, ja sé que sóc molt pesat, però d'això, a pensar que sóc un delinqüent, no em havia passat mai, mai em havia passat això. Rosa, em sembla que ens hem equivocat. Vol dir? Per Déu, si només se l'ha de veure. El que passa que vostè li ha agafat mania a aquest pobre home. Però va, no s'ho prengui d'aquesta manera. I després de tot, per què no havia de ser vostè? Vostè no és menys que els altres. Moltes gràcies. Facis el cap. El natural és que cada un sospiti de tots els altres. És que no té una sospita. Jo crec que sí, Aleshores, parlem clar, nosaltres tres som de confiança. Si més no, fins a cert punt. Què vol dir? No, res. Qui creu vostè que pot ser? Va, digui. Jo crec que... Què? Com? Villanueva! Clar, no ho crec. Villanueva és tot un cavaller. Miri, els escriptors són molt particulars. Cal entendre'ls. Em van presentar un escriptor que era vegan perquè s'havia casat 2 vegades sense adonar-se. I el pobret, a part de dones, vivia amb una noieta. Bé, doncs, era un cavaller. Tot un cavaller. Oh, calia veure aquell home amb una tassa d'allà a la mà. Quina elegància, quina distinció. No. Apostaria qualsevol cosa que Villanueva no és la persona que fa un viatge a París per fer una barbaritat. Doncs, aleshores... Veiem, de la parelleta de nuvis ni parlar. Estan molt enamorats i en aquestes circumstàncies es cometen moltes tonteries, però delictes, no. Escolti, i què me'n diuen de mossèn Josep? No, però filleta! Sospitarà vostè d'un capellà, que no és creient. Més que ningú, potser més que vostè. Això caldria veure-ho. Però... I si el pare Josep no és un autèntic capellà, Què me'n diuen? No pot ser. No, estic segura, seguríssima, que el pare Josep és un veritable mossèn. Bé, estic gairebé segura. La veritat és que és la persona menys sospitosa. Això crec jo. Sí. Però els hi adverteixo a vostès que el primer que sospiti de mi li planto una bufetada, Jesús, sí que és vostè darrere. Perquè jo me n'assabenti. Vostè què hi va fer a París? Qui, jo? Sí, vostè. Que què vaig a fer jo a París? Això, digui-ho d'una vegada. Això no, això a ningú li importa. Aquest viatge a París pertany a la meva vida privada. I la meva vida privada és meva. Meva, sent? Quan jo dic... Rosa! Calleu, què passa? Però si em falta un! Com que em falta un? Home, sí, aquell senyor que va dir que tenia son i va anar a dormir, allà. Calli, és veritat, i no ha tornat. S'haurà escapat! Dita! Déu meu! Què? I què fa? No. Mai he vist dormint una persona amb tanta felicitat. No. Ai, què passa? Què és això? Qui crida? S'ha escapat! Qui? Aquella noia s'ha escapat! Estava tocant el piano, de sobte s'ha aixecat, ha arrencat a córrer, ha obert la finestra i m'ha saltat.
No ho he pogut evitar. No ens ha durat temps, ha estat tan inesperat. La francesa! Sí. Però què diuen? Si no és francesa. Com que la francesa? On va vostè? Vaig a buscar-la. Aleshores, si no és francesa, per què ens ha enganyat, això? Déu meu! Serà aquesta noia? Serà aquesta noia la que demà farà una cosa a París? Què en pensa? Xavier, Marina. no puc més, no resisteixo més. Va, Marina, calma't. Ai, no vull. Aquesta és la meva nit de noces. Jo tinc dret a ser feliç. Per què em passa això? Per què? Aquesta nit és meva i me l'han robat. Me l'han robat, Xavier. Ai, no vull, deixa'm. No em topis. No t'acostis. Ai, pobreta, vol que li faci companyia una estoneta? No, tu no! Bon dia! No si es coneixen! Acabéssim! Llavors aquest home és el que la va abandonar fa 15 dies? El mateix! Volen que els hi presenti? Doncs som-hi! El molt... Rosa! És a mi? Escolta, Rosa, no m'importa que s'assabentin tots, menys ella. Fa una estona he volgut dir-li, però no he tingut valor. Digues, què significa el teu viatge a París? Precisament avui, el dia del meu casament, en el mateix avió que la meva dona i jo. Què és el que pretens? Parla! El que t'he jurat... Rosa, Rosa! Jo sempre compleixo els meus juraments, i això ho poden dir més de 4. Et vaig jurar que si un dia em deixaves i et casaves amb un altre, no et seria fàcil lliurar-te de mi. I a quin temps disposar de ser la teva ombra? Que te'n vas a París? Doncs jo, a París. Ja m'he comprat uns pantalons i un jersei per no fer mal paper. Que te'n vas a Venècia, Doncs la Rosa, a Venècia. A la maleta porto un parell de gotes d'aigua perquè m'han dit que allà està tot ple de bassals. I si un dia vas a l'Índia, allà em trobaràs amb un turbant i una carbassa de peregrí, que diners i coratge em sobren per seguir-te allà on vagis. Ho sé, Xavier, on vagis, encara que te matis a l'últim racó del món, perquè et tremolis de por i perquè la consciència, si és que la tens, et digui tot lo brètol i tot lo miserable que has estat amb mi. Però Rosa, és que t'has tornat boja! Vaja! Això no pot ser, torna a Barcelona, t'ho suplico. Al meu retorn ens veurem i en parlarem. Com que en parlarem? Si serà fresc. Seràs capaç de dir-li la Melina? No ho sé, però per què et penses que he pujat a un avió amb la por que em fan? Però encara és aviat, i ho diré demà, a París, perquè no se li oblidi. Ho tinc tot molt ben pensat. De sobte, algú que truca a la porta de l'habitació de l'hotel a l'hora d'esmorzar. Qui és? Una visita. Passi. I allà va la Rosa, ja t'ho pots imaginar. Rosa! Però què t'imaginaves tu? Que tot s'havia acabat amb la música de l'òrgan, les flors i les notícies, els ecos de societat. Però no veus que si per tu tot comença ara? Per mi tot s'ha acabat. No veus que tu per mi eres l'últim refugi, l'última il·lusió, l'última esperança? Que vols, que em quedi creuada de braços i vegi amb calma com sou feliços a costa de la meva desgràcia i de la meva pena? Ah, no, te n'assabentaràs, t'ho juro! Rosa! Diuen! Està bé. És el que vulguis. Però no oblidis que jo estimo la Melina amb totes les meves forces. I abans de perdre-la, sóc capaç de qualsevol cosa. Així que vés al compte, Rosa! Senyora! No cridis! Encara m'amenaça a mi! A la Rosa! Que podeu tot de mi, que sense mi no seria res! Vinga, calli, Calli, senyor rector, que ja em sap greu que vostè hagi escoltat tot el que ha escoltat, que jo ja sé que això no són coses perquè les escoltin cap allà. T'ha passat alguna cosa? No. És que m'ha semblat sentir que discutien. Res, Fineta, res, què vols que passi?
estem tots tan nerviosos, aquesta senyora li ha agafat com una mena d'atac de nervis. De debò? Sí. Ai, pobreta, amb l'efecte que li estic agafant. Sí? No s'ho pot ni figurar. Sí, em sembla que serem molt bones amigues. Vol dir? Rosa, per Déu! Si no fos perquè... Però, Xavier, què has hecho? Correcte. Vinga aquí. Quina dona! Me figuro, mossèn Josep, que estarà vostè molt estranyat, molt, perquè estic seguríssima que aquestes coses no passen al seu barri. Si jo li digués... Bé, ara suposo que aquesta senyoreta ens donarà una explicació. Anem a veure, nena. Per què ens has enganyat? Per què ens vas fer creure que eres francesa? Digues. Perquè ningú pregunta res. Però per què? Vols parlar d'una vegada? Però deixi-la, sisplau. No vull. Ha de parlar? És que se'ls ha oblidat a vostès que estem buscant un delinqüent i pot ser ella? Vinga, per què volies passar desapercebuda entre nosaltres? Què has fet? M'he escapat de casa. Oh, Jesús! Sí, m'he escapat i no tornaré mai. Mai no tornaré. I què portes aquí? Jesús! Joies! Aleshores ja està tot aclarit. Què està pensant? Aquestes joies són meves. Eren de la meva mare. Alba, digue-ho tot. Per què t'has escapat de casa? El meu pare s'ha tornat a casar. Criatura. Jo el cuidava. Jo la carinava com un nen. Jo volia més carret en el món i aquesta mala dona me l'ha robat. Oh, pare, papa, per què m'has fet això a mi? Jo que t'estimava tant, pare. Nena. Per això m'he escapat. Perquè quan el pare sàpiga on sou que em vindrà a buscar. I jo no vull, no tornaré mai. Ei, vinga, va. No ploris més, vols? Per què has vingut a buscar-me? Perquè t'haguessis quedat com un ocellet sobre la neu, morta de fred. Gràcies. Escolta, em perdones allò d'abans? Esclar. Només volia anar-te amb petó, saps? Et veia tan espantada, tan petita... Va, no sé, de sobte em vaig entendre. A mi em sembla que si sempre que un té la necessitat de donar un petó, pogués donar un petó, el món fora més bonic. Però no pot ser, oi? Va, potser està per res, però tu m'has perdonat, oi? Esclar que sí. Com et dius? En Josep, i tu? Marisa. M'agrada, és nom de senyoreta. On vius de Barcelona? A l'Eixample. A quin carrer? Al carrer Provença. I tu? Jo, en un lloc on tu segurament no has estat mai. Cau lluny. Per què hi vas, a París? M'espera un amic. Però no és un amic qualsevol com jo, Què va? És ric i aristòcrata. Té títol. De tant en tant se'n va a Roma, o a París, o a Londres, però de seguida em crida. Per què? Bé, tu no ho entendries. Què estan mirant? Què els importa a vostès? Però... Tu deixa'm. Bon dia! Com estan vostès? Jo ja em perdonaran, però si no dormo estic perdut. Com és dormir aquesta estoneta? Déu meu, quan ho expliqui la meva dona no s'ho creurà. Ai, no, pobra, estava decidida a venir amb mi a París, però jo li vaig dir, no, filla, no pots venir perquè ella està assabentada de tot. I sap que París té molt mala fama. I saben que em va contestar? Em va dir, per alguna cosa serà que te'n vols anar tu sol a París. Per alguna cosa serà. Però, que és que ha passat alguna cosa? Que s'hi ha passat? Miri, per favor, no em posi vostè nerviosa i no presumeixi d'innocent, que potser vostè és la persona que estem buscant. Ah, que em busquen vostès a mi? I en què els puc servir? Prou de dissimular, senyor meu. Senyora, Sàpiga vostè que aquí entre nosaltres hi ha un delinqüent que va a París a cometre un delicte. Entre nosaltres? Sí. Caram. I qui és? Com? Que qui és aquesta persona? Si no ho sabem. Ah, vaja. Així, si no ho saben, com és que saben que hi ha algú que va a París a delinquir? Mira, perquè ens ho ha dit el policia. Com? Senyora, això no pot ser. Que no pot ser? Per què? Perquè el policia sóc jo. Què ha dit? Un moment, calma. Em presentaré.
Bernat Cifuentes, comissari Cifuentes, per servir-vos. Tinc 15 dies de permís i vaig a París a veure el meu germà Jeroni que hi viu. I no sé una paraula de tot això que vostès m'estan explicant. Llavors, si vostè és el policia, meu, qui és l'altre? Qui? L'altre, que ho sap tot. Vostè? Ai, no, jo no. Però, a veure si jo me n'assabés. Quin delicte és aquest? Però si ho sabem. No ho sabem? Ah. Però què importa el delicte? Delicte pot ser un assassinat. I delicte pot ser un pensament. Delicte és fer-li mal a un nen. I delicte és trepitjar una flor. Un crim o un robatori són delictes clars, concrets, definits. Aquests són els delictes que persegueixen les lleis i els policies. Però hi ha més altres delictes. Uns delictes petits, terribles, increïbles, entre els quals es va conformant el rancor que fa amarga i dura la vida. Són aquests delictes que no persegueix ningú. Són aquests secrets delictes que són capaços de cometre l'odi, el desig, l'ambició, la supèrbia, la venjança. I d'aquests delictes, tots som delinqüents. L'home és un etern fugitiu, perseguit per als seus petits i grans delictes, perquè el delicte està en tot, s'amaga en tot, fins a les formes més escandaloses. Darrere d'allò més pur, en el fons, el mateix amor. Calli! Calli! Calli, per pietat! Mira què tens, què et passa? És igual, tant se val que ho sàpiguen. Aleshores, esclar, jo ja ho sabia. Van arribar a l'aeroport junts amb un taxi. És la seva amant. Pugen junts a París. Ai, quina xafogó! Ara no! Calla. No em jutgi abans de sentir-me! Escolti! Calla, calla! No vull que demanis disculpes. La teva vida és teva i pots fer amb ella el que vulguis. Deixa-me de parlar! Que et callis! Marc! Calla! Què mira vostè, pare Josep? Què en pensa vostè? M'agradaria saber. Heus aquí la petita humanitat que aquesta nit s'ha refugiat en aquesta casa, despullant-se davant de vostè, dels seus vicis, dels seus pecats, dels seus rancors. I vostè enmig de tots. Fort. Fort per la seva debilitat. Fort per la seva fe. Fort per la seva puresa. Fort. Més fort que ningú. Marc! I vostè callat. Sempre callat. Escolta i sentencia. Va, parli d'una vegada. Què en pensa de tots aquests pecadors que l'envolten? Jo tinc esperança. La vespre no ha acabat encara. Què vol dir? Però no se'n dona compte, senyor Villanueva, que si no hagués passat aquest accident d'aviació, ara ja tots estaríem a París i res tindria remei. És meravellós que se'ns presenti aquesta vespre que no esperaven, perquè tots nosaltres puguem triar una altra vegada. És que creu vostè que aquesta nit i aquest accident ha estat un miracle? Tot el que és meravellós sembla un miracle. Senten? Campanes? Toquen campanes. Sí, no vull ser les campanes d'un petit poblet. Ja està clarejant, ho han vist? És veritat, es fa de dia. Jo vaig seguir bé. El telèfon! Digui'm. És vostè? Sí. Sí, estem tots bé. Sí, digui'm. Sí. Molt bé. Sí. Sí. D'acord. Ara els dic. Gràcies. Era el pilot. Pel que sembla tot està resolt. En aquests moments surten uns cotxes que ens portaran a l'aeroport més proper. Allà hi ha disposat un altre avió que ens portarà a París. Mira, de pressa. Prepara les teves coses. No vull romandre en aquesta casa ni un minut més del necessari. De pressa. Va vostè, pare Josep.
El telèfon no ha estat reparat. S'està fent de dia. Tot torna a la normalitat. La vespre s'ha acabat. No era un miracle. Realment jo crec que tots hem d'enllestir. Anem a veure. Bon dia, quin merder. He caminat sense rumb per aquests voltants. La nit després de la nevada ha quedat tan tèbia i agradable. I és tan bonic caminar i caminar sense pensar en res, oblidant-ho tot. Però que cansat que estic. Què? Han esbrinat vostès qui és la persona que va a París a cometre un delicte? Sí, com? Veurà, senyor Mendoza, m'explicaré. Ells, els altres, no saben a qui es refereix vostè. Però jo sí. Vostè? I com ho ha endevinat vostè? Sí, és molt fàcil. Ja els vaig dir que a mi m'agrada molt el cinema. Doncs bé, a les pel·lícules policíaques he après que és molt senzill descobrir el culpable. Per eliminació, sap? D'entre el grup de sospitosos es van eliminant un per un aquells que no poden ser, fins a arribar al final. I és curiós, mai arriba un a zero. Sempre hi ha algú al final. Aleshores, digui, qui és? Vostè. Com? Però què diu? Vostè, senyor Mendoza, no pot ser un altre. Només vostè pot ser aquest possible autor d'aquest delicte que està previst per avui a París. I per què? Si és molt senzill. Només cal que recordem una mica tot el que aquí ha passat aquesta nit. Primer va tenir vostè una gran idea. Se li va ocórrer que ens presentéssim els uns als altres. I per què? Doncs senzillament perquè vostè volia descobrir entre tots una persona, el policia. Vostè tenia por, perquè sabia que entre nosaltres viatjava un policia. I era veritat. Però el van informar vostè malament, senyor Mendoza. El policia no estava de servei. Viatjava de vacances. No el vigilava vostè. No tenia res a veure amb vostè. Era un bon senyor que es va quedar adormit aquí en aquesta habitació. Un viatger més. Bé, aleshores, si jo era qui anava a París a cometre un delicte, per què vaig ser jo mateix qui va parlar? Per què vaig posar tots els altres sobre la meva pròpia pista? Perquè em descobrissin? Perquè vostè no volia anar a París. Per això es va descobrir a si mateix. Perquè alguna cosa li impedís anar avui a París. Perquè en el fons de la seva ànima no volia. No volia. Hi havia d'anar, però no hi volia anar. Per això, quan vostè va posar els peus en aquesta casa, quan va veure interromput un viatge que en principi semblava que no hi hagués remei, llavors vostè, senyor Mendoza, de bona gana hagués dit la veritat a crits. De bona gana ens hagués demanat als altres que diguéssim de peus i mans per no poder anar a París. Perquè vostè va ser l'únic que va sentir la crida del meravellós. Vostè sí que ho va entendre. Vostè ens va demostrar a tots el valor d'aquesta nit, d'aquesta vespre que se'ns donava per poder triar una altra vegada. Per això es va descobrir vostè a si mateix per no poder anar a París per salvar-se. Per salvar-me? Sap vostè què significa per mi la salvació, pare Josep? Tornar a la pobresa, a la misèria, a l'escassetat, a viure de nou dels pocs diners prestats que ens deixen a contracor, a no tenir de tot, a tenir fam, patir, plorar,
Vegi de coratge, perquè el millor i el més bonic està prohibit. Això significa per mi la salvació. Però vostè no vol anar a París. Mentre que allà m'espera la fortuna, la seguretat, la vida resolta per sempre. És l'última oportunitat per un gran fracassat. Un gran negoci, sap? Un negoci que després, quan passi molt de temps, es descobrirà que era una estafa. Diners, molts diners. Necessitava un pobre home. Un home de palla per al lloc de més perill. I aquest sóc jo. Però no importa. Tindré un passaport. I des de demà, el món serà meu. Meu! Però vostè no vol. La veritat és que no vol. Què sé jo, si vull, què sé jo? No vol. No vol. Pare. Li dic que no vol. I no hi anirà. No hi anirà. No hi pot anar. No hi anirà. No hi anirà. Pare Josep! Pare Josep! Perdó, també, però què estic fent? Perdó. Però no hi vagi. Li suplico, no hi vagi. Li demano de genolls, si vol. No hi vagi. Mossèn Josep, ja venen a buscar-nos. Els he vist des de la finestra, ja marxem. Amita Rosa, senyor Joaquim, que marxem. Xavier, acompanya. Ja vaig, no comencis a posar-me nerviós. De debò, és veritat, que ens n'anem? Sí, ja. Ui, Jesús! Anem, vinga. Ai, el paraigües. Un moment, que m'he deixat el paraigües. Bon dia. Bon dia. Senyors passatgers de l'avió de París, en marxa. Visca. Tot resolt, tot a punt per continuar el viatge. Els cotxes esperen a la carretera. Elvira! Està buscant una dona que viatjava amb vostès. Sí, on és? Una dona que portava un abric negre. Sí? Se n'ha anat. Se n'ha anat? Sí. L'hem vist ara fa un moment a la porta posterior de la casa. Ens ha dit que se n'havia de tornar a casa seva urgentment i ens ha parlat del seu marit malalt. I un dels cotxes doncs l'hem portat a l'estació. Arribarà amb el temps just per agafar un tren que marxa d'aquí a mitja hora. I no ha dit res més? Què s'ha dit? Ja l'he dit. Senyors, estem a les seves ordres. No triguin, sisplau. Ja vinc. És estrany. Tota una vida separada. Un món ple d'il·lusions i de promeses. I de sobte res. Era un somni. No sé si els he de demanar disculpes. La veritat, per què? Sempre és interessant l'espectacle que pot oferir un home fracassat, trepitjat, humiliat. Un pobre home. Va, què fan aquí parats? Els cotxes esperen. Déu meu, aquest home, la dona que ha marxat, ha fet una cosa meravellosa. No ho oblidaré mai, mai. I pensar que jo mateixa fa un moment l'he jutjat tan lleugerament. Les dones haurien de ser les primeres a comprendre, però ja es veu, són més cruels que els homes. Perquè en el fons, què no comprendrà una? Ja veuen vostès, jo mateixa. A la tardor passada vaig trobar un vell amic del meu marit. Un home extraordinari. Viu a París des de fa molts anys. La veritat és una cosa fascinant. Bé, doncs, Jesús, què estic dient? Però què els importa a vostès tot això? La veritat és que quan m'embalo soc molt imprudent. I qualsevol podria pensar una altra cosa. Vinga, anem. De pressa. Que no saben que ens estan esperant. Sí, hem d'afanyar-nos. Anem, Rosa. A mi deixa'm en pau. La Rosa? Per què t'entestes en estimar-me a mi? Precisament a mi, que és que estimes a tothom. Esclar, no veu que estic enamorada? Però tant l'estimes. Miri, li diré en secret. Amb tota la meva ànima. I si un dia aquest amor tan gran te'l pren una altra dona, què faràs? Ningú pot robar-me en Xavier. Ningú? Ningú. Ves.
Però a París! No veus que ell t'està esperant? Però i vostè? Jo em quedo aquí. Coses meves, pantades. Després de tot, l'únic que m'agrada és passejar per la Rambla cada dia al vespre. Em fa vostè el petó? Si tu vols. Gràcies, Rosa. Adéu. Adéu a tots. Em sembla que mai els oblidaré. Anem, Xavier? Gràcies, Rosa. Vés-te'n, brètol, poca vergonya, mal home, vés-te'n, vés-te'n! Adéu i gràcies. Quina dona, tu, però quina dona! Calli, no sigui pesat! Sí, senyora. Em vol que estem amb vostè. Porti'm a casa del meu pare, vol? Sí, petita, sí. Gràcies. Anirem les dues juntes. Però m'has de prometre que mai et tornaràs a escapar. T'ho prometo. Jo em vaig escapar una vegada, saps? Bé, he canviat d'idea. No vaig a París. Espero, per favor, que ningú tingui la mala intenció de preguntar-me per què. Són coses meves. I vostè? Bé, després de tot no val la pena. Em quedo. Bé, doncs aleshores jo he d'acomiadar-me de vosaltres. Sisplau que no es mogui ningú, no diguin res. És millor així, en silenci. Jo sé que tots els que hem conviscut una nit en aquesta casa meravellosa no ens oblidarem mai. Ens recordarem sempre els uns als altres. Serà molt bonic. I si algun dia passen vostès per la meva parròquia, allí em trobaran. És una parròquia molt pobra, però molt alegre. Estic sol. I allí em trobaran. M'agradaria tant. Això, senyor Joaquim, vol ser vostè el meu company de viatge? Què diu ara? Vol dir que no el molestaré? I ara, a més, em té de fer un favor. A veure, miri, quan arribem a París m'ha d'acompanyar fins a l'hotel perquè jo tinc un plànol de París, sap? Però és que busco i no trobo l'hotel. Ho trobarem! Anem. Li explicaré a vostè la història de Lisboa, que és el... Falta algú? No. Nosaltres ens quedem, oi? Sí, nosaltres ens quedem. Bé, doncs, bon dia. Thank you.
Gràcies.